Dissabte 15 de juny va quedar constituït el nou consistori municipal sorgit de les eleccions del 26 de maig amb la reelecció d'Eva Martínez com a alcaldessa de Vallirana per a la legislatura 2019-2023. La sala de plens va quedar petita davant l'expectació de la sessió i ja uns minuts abans de començar la sala era plena de gom a gom. Familiars, amics, membres de les agrupacions polítiques i ciutadania en general van omplir la sala. L'objecte de la present sessió és procedir a la constitució del nou Ajuntament de Vallirana. L'acte el va obrir el secretari Joan Antoni Pérez explicant tot el procediment que se seguiria. En primer lloc, es va constituir la mesa d'edat per presidir la sessió, una mesa d'edat formada pels regidors o regidores de major i menor edat entre els electes. En aquesta ocasió van ser Joan Manuel Arrabal i Natàlia Gijón, amb dos del PSC. Acte seguit, el secretari va cridar un per un els regidors i regidores electes que van lliurar la documentació per poder ser proclamats membres del consistori. A mesura que ho feien, van anar seient al lloc que ocuparan els propers 4 anys des d'on van jurar o prometre el seu càrrec. Sí, ho prometo. El següent pas va ser l'elecció d'alcalde o alcaldessa del municipi. Tots els partits van mantenir el seu cap de llista com a candidat. La votació es va fer mitjançant papereta dipositada a l'urna. Els resultats de la votació van proclamar per majoria absoluta alcaldessa de Vallirana Eva Martínez del PSC, que instants després va rebre la vara com a alcaldessa i va prometre el seu càrrec. En haver assolit la majoria absoluta en aquesta votació, el regidor senyora Eva Martínez Morales de la llista Partits Socialistes de Catalunya Candidatura de Progrés queda proclamat alcaldessa de l'Ajuntament de Vallirana. Jureu o prometeu per a vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions de càrrec d'alcaldessa de l'Ajuntament de Vallirana amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. Ja com a alcaldessa, Eva Martínez va donar el torn de paraula als diferents portaveus dels grups amb representació al consistori. Així van intervenir per aquest ordre Omar Rodríguez, de Junts per Vallirana, José Ávila, de En Comú Podem Vallirana, Sònia Serrano, de Ciutadans, Jordi Roca, de Vallirana Ets Tu, i Alia Kirchner, d'Esquerra Republicana de Catalunya. Es van presentar en aquestes noves eleccions amb un objectiu molt clar, mantenir un pes a la institució per continuar treballant des de dins i alhora des de fora. En aquest sentit, durant aquests 4 anys nosaltres treballarem per remunicipalitzar els serveis públics ja privatitzats, per impulsar polítiques que prioritzin el bé comú, per una democràcia directa i participativa on tots i totes puguem decidir sobre els assumptes més rellevants del nostre municipi, per una Vallirana més justa i solidària, per fiscalitzar el govern i per fer de les institucions actuals unes institucions més obertes i més participatives, per incloure la perspectiva de gènere en totes les polítiques municipals i per continuar sent una eina al servei de la transformació social i al TV de les lluites populars. La nostra línia política serà la mateixa que el nostre partit ha portat durant aquests anys. Una línia d'esquerres per defensar els treballadors i treballadores i qualsevol que estigui en una posició d'indefensió. Una línia ecologista per defensar el nostre entorn natural. Una línia feminista per lluitar per l'igualtat real i en contra de qualsevol discriminació per l'orientació sexual, raça o creença. Una línia municipalista per recuperar i defensar els serveis públics, però per sobre de tot el que volem amb el nostre treball els propers 4 anys és aconseguir una Vallirana millor. Per això estem oberts a parlar i negociar amb qualsevol partit que així ho vulgui, arribant a acords que ens beneficiï a tots i a totes i lluitant per objectius comuns. Y después también quería dar las gracias a Enrique Giraldez, que ya no está aquí, y decirle que muchas gracias por estos 4 años de legislatura y por habernos abierto el camino para seguir con el proyecto que se empezó en el año 2014 con mucha ilusión y que seguiremos trabajando para y por Vallirana. A la presentació de la nostra candidatura de la plataforma vaig dir que el nostre objectiu només és un, fer una Vallirana millor, canviar el ritme, perquè estem convençuts que l'actual equip de govern no té solucions pel futur, pel nostre poble. Per això hem parlat de despertar Vallirana i avui vull refermar el nostre compromís. Des de Vallirana Ets Tu estem plenament decidits a treballar per Vallirana i guanyar-nos la confiança de la seva gent. Som aquí perquè estem convençuts que Vallirana necessita un canvi. Som aquí perquè no compartim ni el projecte ni la manera de fer de l'anterior alcaldia. Així doncs, entenem que ens toca un paper d'oposició que afrontem amb responsabilitat i dignitat. Si hem de valorar coses ben fetes, ho farem.
I si no estem d'acord, ho denunciarem. I ho fem perquè sabem que som els impulsors d'una alternativa necessària a Vallirana, perquè defensem una Vallirana de valors republicans, una Vallirana de justícia social, una Vallirana feminista, una Vallirana autènticament multicultural, una Vallirana LGTBI, una Vallirana participativa, una Vallirana respectuosa amb el medi ambient i sostenible. Vallirana és la nostra prioritat. Però ho fem també orgullosos i orgulloses de qui som, portant els nostres valors i les nostres sigles amb el cap ben alt. Va tancar l'acte l'alcaldessa amb el seu discurs de presa de possessió del càrrec. Avui s'inicia una nova una legislatura plena de reptes i com a equip de govern, com a alcaldessa, el nostre repte és i serà Vallirana i governarem per tots i per totes pensant en el benestar de tots. Esperem saber administrar la majoria absoluta i treballarem per arribar a pactes unànims amb els grans temes de present i futur. L'acabament de la variant, l'inici de la variant de les casetes, la incorporació de Vallirana a l'àrea metropolitana de Barcelona i C-Zona 1, a carrer Major, la resolució dels dèficits urbanístics, la creació d'ocupació, l'impuls del comerç i l'economia, l'educació pública de qualitat i els serveis socials. El nostre programa de govern estarà basat en 3 eixos fonamentals: uns barris de qualitat, un municipi de drets i oportunitats i innovació i grans projectes de transformació. Aquests grans projectes són aquells que més il·lusionen i que més transformen el territori. La remodelació del casino, el nou edifici de la policia a la zona d'artesanat, que permetrà disposar d'un hotel d'entitats davant de l'Ajuntament, la reparació i condicionament de la piscina olímpica, el nou carrer Major o la nova biblioteca a la fàbrica de cotó. I en aquest sentit treballarem amb els valors de la cooperació, l'agermanament entre pobles, la lluita contra el canvi climàtic, la solidaritat, la generositat. Jo vull que els valliranencs siguin ciutadans del món i que des d'aquest racó de l'Europa mediterrània contribuïm a fer un món més just, més solidari, més sostenible i sense diferències de classes ni de països. Així que continuem construint junts el millor lloc on viure, perquè Vallirana ens uneix. Gràcies. En tancar-se el ple, es va oferir un refrigeri als assistents. ¿Contestó alguien?